Al Cine Ciutat de Palma acull ara mateix la presentació de la pel·lícula La vida lliure del director Marc Recha. Amb ell també es presenta a l'acte el seu actor protagonista Sergi López. El film, en el qual participa IB3 Televisió, està íntegrament gravat a Menorca, illa on es va fer la preestrena. Allà, el cinema Can Salat, Canal Salat, ja l'han vist fins a 1.000 espectadors. Un èxit que els responsables atribueixen a la seva proximitat. Després de la projecció es farà un col·loqui on contestaran totes les preguntes del públic. És un projecte que parla de la insularitat, parla de la mà, parla dels pescadors, del contraband, de la gent de Menorca o la gent de qualsevol illa, no? La gent se sent interpel·lada i això connecta molt, no? És una pel·lícula d'aventures o que coqueteixen els marges de l'aventura. Sent com és una pel·lícula d'autor i una pel·lícula que no és una pel·lícula comercial que pretén fer més entrades que Titanic, doncs alguna cosa deu tenir, perquè està plena de coses. Una pel·lícula molt poètica, molt bonica, una pel·lícula d'aventures, però l'aventura està en el cap dels nens. És molt xulo, és molt xulo.